Avui estic trista perquè la vaga no l'han convocat els sindicats principals, llavors és una vaga a mitges. Llavors hem d'anar amb una vaga general. Que ens enfonsa l'economia, que s'enfonsi, però i les llibertats, i la democràcia, on està? No hem d'oblidar que molts llocs de l'estat espanyol se'ns ha donat suport, no només a Euskadi, sinó a Euskadi, al País Basc, a Madrid, a Castella, a molts llocs, i per tant anima també a que en altres llocs dels pobles d'Espanya es puguin anar fent pinya, i també pobles d'Europa. Jo entenc que tallar les carreteres i tot això és molt efectiu i ens veuen a fora i és molt bo que tothom ho vegi i sàpiga què passa, però que el petit comerç hagi de suportar tota la pressió dels dies de tancament per nosaltres és insostenible. Pèrdua de diners segurament, tinc empresa i és evident que m'aportarà problemes. Però primer Catalunya i després els interessos particulars, almenys per mi. Vivimos del cada dia, de ganarnos 50, 20, 30, 40 euros cada dia. Entonces, claro, nos perjudica a nosotros los pobres, los que vivimos bajos, no a los que tienen dinero. Totes les manifestacions crec que serveixen per pressionar, tot i que en el govern d'Espanya ja sabem que per experiència no afecten i per tant ells segueixen en la seva línia, però a nivell personal i de forma que ens recolzem entre nosaltres i creiem que els carrers sempre seran nostres i nosaltres hem de decidir el nostre futur, que ells, doncs sí, o sigui, hem de seguir amb aquesta lluita, si no ells podran amb nosaltres i no nosaltres amb el poder. Els teus sols, els teus sols.